dels fets. Des dels micròfons de RAC1, Quim Torra ha demanat a l'Ajuntament de Tortosa la retirada del monument franquista a la Batalla de l'Ebre. El president de la Generalitat s'ha dirigit al consistori de forma indirecta després de la pregunta d'un dels periodistes convidats al programa de Jordi Basté. Vostès han presentat un pla de desfranquització d'Espanya i de regeneració democràtica quan en realitat volem ser independentistes. Sí. Ens importa molt el que passi al país veí. Sí. Però per començar la desfranquització no es podria parlar amb l'Ajuntament de Tortosa? Sí. Ho han fet? I tant. Jo, miri, jo la nit de Santa Llúcia, que va haver-hi a Tortosa, em sembla que l'any 2015 jo era president d'Òmnium, aleshores, públicament vaig abogar perquè aquell monument que hi ha al pont sortís, perquè em sembla que és una vergonya, i ho torno a dir. I com a president ho ha fet? Ha parlat amb l'Ajuntament de Tortosa? Com a president no he parlat, però miri, ara que em dona vostè aquesta oportunitat ho faig. Durant l'entrevista d'aquest matí al Món a RAC1, Torra s'ha referit a les demandes que ha fet el govern de Pedro Sánchez per desfranquitzar l'estat espanyol dins del seu llistat de 21 punts. Fem el cordó sanitari contra l'ultradreta? Ens posem d'acord amb això? Això ho hem plantejat en aquest document de la desfranquització. Com pot ser que encara el dictador espanyol estigui enterrat al Valle de los Caídos? Què passa amb tots aquests residus franquistes que encara hi ha a la Deep State espanyol? L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, es troba de viatge fora de la ciutat i encara no s'ha manifestat al respecte. En tot cas, la postura segueix sent la mateixa, segons fonts municipals. L'Ajuntament de Tortosa no té competències per actuar directament sobre el monument que es troba al mig del riu Ebre, perquè la propietat, tot i que discutida, no és municipal. En tot cas, tal com va resoldre el referèndum del 2015, pot impulsar una reinterpretació que quasi 4 anys després segueix sent una incògnita.